bon dia. 7 ratolins secs es van desconcertar en adonar-se que hi havia una cosa ben estranya a la vora del seu estany. Què és això? Què és això? Què és això? Què és això? No sé. Què és això? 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 Tots van córrer cap a casa. Què és això? Què és això? Què és això? Tots van córrer cap a casa. Què és això? Què és això? Tots van córrer cap a casa. Què és això? Què és això? Què és això? Què és això? Dilluns, el ratolí vermell va ser el primer a fer la descoberta i en tornar digué: és una columna. No, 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 no. No és això. No és això. Tots digueren no, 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 no. No és això, no és això, no és això. Dimarts, el ratolí de color verd es va posar en camí. Era el seu torn. I en tornar digué: és una serp, és una serp, cureu, cureu. Una serp. No, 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 no. No és això. No és això. Tots digueren no, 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 no. No és això, no és això, no és això. Com que no? No és això. Que no. Dimecres, el ratolí groc ho investigà. I en tornar digué: és una llança. Com que una llança? Una llança? Llança. No, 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 no. No és això. Què va? No és això. Tots digueren no, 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 no. No és això, no és això, no és això. Dijous, el ratolí porpra va voler també investigar. I en tornar digué: és un gran penya-segat. Què diu aquest? Gran, molt gran, eco, eco. Què? No, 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 no. No és això. No és això. Tots digueren no, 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 no. No és això, no és això, no és això. Divendres, el ratolí taronja era el 5è investigador. I en tornar digué: he sentit el moviment. Què? És un ventall. No ho has sentit? No, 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 no. No és això. No és això. Tots digueren no, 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 no. No és això, no és això, no és això. Dissabte, el ratolí blau va ser el 6è en treure'l cap per allà. I en tornar digué: és una corda. Una vulgar corda. Que no, que no. No, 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 no. No és això. No és això. Tots digueren no, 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 no. No és això, no és això, no és això. És una serp, una columna, una corda.
un ventall, un penya-segat. Corda, serp, ventall, llança, penya, tall, serp, corba, alumne. No, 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 no. Diumenge, el ratolí blanc va anar a l'estany. En arribar on era la cosa, la va recórrer de banda a banda, de dalt a baix i d'un extrem a l'altre, i va dir: ara ho entenc, ara ho entenc, ara ho entenc. La cosa és sòlida com una columna, la cosa és suau com una serp, la cosa és gran com un penya-segat, la cosa és esmolada com una llança, airosa com un ventall i fibrosa com una corda, i fibrosa com una corda, però tota sencera la cosa és un elefant, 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 un elefant. I quan els altres ratolins la van recórrer de banda a banda, de dalt a baix i d'un extrem a l'altre, van estar d'acord. Ara també ho entenien. Un elefant, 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 un elefant.